Aquí teniu la nova versió del mític històric Black Peak de la marca Dynafit. Un esquí que s'ha millorat per les exigències del nou esquiador d'esquí de muntanya. És un esquí que mantenim el pes d'un quilo, que és un pes molt lleuger per les prestacions que ens dona. És un esquí amb el trip que ens dona de carbono, que ens dona de rigidesa en torsió, que això fa que l'esquí no vibri i entri molt bé en tot tipus de neus i en neus dures. És un esquí amb una mica de rocker a la part de l'espàtula i a la cua, que fa que l'entrada i la sortida del viratge doncs, siguin molt agradables. I és un esquí que al tenir aquesta rigidesa ens dona molta seguretat en tot tipus de neu, tant en neu dura, que al nostre país és el que més quasi bé tenim, i les neus pols que podem trobar de tant en tant. Un esquí perfecte per qualsevol esquiador que busca anar a fer esport amb l'esquí de muntanya.